no hi ha cap soldat, no hi ha ningú. Oh, van marxar tots els soldats, tots cap a Barcelona, i esperant nosaltres la passada del riu, que Tortosa va quedar sense ponts, bombardejada i tota saquejada. Somos los rojos y a Franco nos tenemos que entregar. Pues bueno, ho van passar més malament que en la guerra. Els van ficar a camps de concentració. I als camps de concentració els van fer podrir. Molts van sortir malalts i molts ne van morir. No van poder arribar a casa. Llavors ja va entrar, van ficar l'alcalde de dretes. Aquell alcalde era el que havia de fer els avals als soldats que estaven dels rojos, que estaven en camps de concentració. Son pare de Hilari, i li diem Pérez del Guardà. Este va passar la frontera, perquè sabia que si venia a Espanya havia de fer cap a la presó, com els altres. Al sortir d'Argelers vaig organitzar ja el període de la resistència, que és quan te busca la policia espanyola.